Veiem imatges d'avui de matí ben a primera hora cap a Santa Gertrudis, cap a l'interior d'Eivissa, d'aquesta gelada que avui hem tornat a tenir, tant a l'interior d'Eivissa com també a punts de Mallorca, que és una situació clàssica i típica d'aquests períodes anticiclònics com tenim aquestes jornades, i segurament no serà la darrera gelada d'aquesta setmana, ja que esperam unes condicions bastant semblants aquests pròxims dies. I això ja són imatges d'avui cap vespre de Palma, de l'abadia de Palma, d'aquest ambient tan tranquil, tan plàcid, també característic d'aquests anticiclons, amb aquest domini del sol i amb unes temperatures que avui han pujat una mica més i convidaven a passejar vorera demà. Molt bon vespre. Definitivament hem deixat enrere aquell escenari de la setmana passada de precipitacions de neu i de fred intens. I ara parlam de bastant de sol. També mantenim aquestes condicions de fred, sobretot durant les hores nocturnes, però tenim aquest contrast amb les hores diurnes, ja que les temperatures de dia s'han suavitzat i, de fet, avui hem arribat fins i tot a superar els 17 graus a punts de les Pitiüses i també de Mallorca. Aquest ambient suau durant les hores centrals del dia, també afavorit per aquesta presència del sol, segurament també la mantindrem durant bona part d'aquesta setmana, ja que pareix que l'anticicló no s'ha de moure, com a mínim no a curt termini. Repassam aquests registres d'emperatura màxima del dia d'avui, perquè, com veus, fins i tot a Sant Francesc, a Formentera, hem arribat a fregar els 18 graus. Feia bastants dies que no solíem una temperatura tan alta a qualque banda de les illes. Tampoc són extraordinàriament altes, són més o manco les temperatures que toca per aquesta època de l'any. Com veus, també a punts com a Eivissa o cap al llevant de Mallorca, arribàvem a superar aquests 17 graus, i un dia més, sobretot causat per aquesta influència del vent del nord-oest, que bufa més intensitat, en el cas de Menorca han quedat en registres més baixos. Això també segurament continuarà sent així aquests pròxims dies, perquè si hem de treure un matís en aquesta tranquil·litat, és aquest vent que encara bufarà principalment a Menorca i, per tant, també, per mort d'aquesta persistència del vent, la complicació marítima. Repassam ara fotografies que heu compartit amb tots nosaltres. Començam amb la sortida del sol des de Porta Colom, d'un dels pocs núvols que teníem durant el dia d'avui, perquè, en realitat, en general, teníem un cel molt destapat i, un dia més, això mos permetia veure molt bé com encara aquesta neu continua present a la serra de Tramuntana, tot i que les parts una miqueta més baixes ja es va fonent. És una neu que és molt interessant quant a aprofitament hídric, perquè es anirà fonent aquests dies i anirà carregant els aqüífers, principalment durant aquestes properes jornades i setmanes. Veiem ja imatges d'aquest ambient tan destapat que teníem també des de l'interior de Mallorca. Aquesta mà, que això sí, el nord continua una miqueta moguda. I acabem el repàs de les fotografies amb aquesta també imatge des del satèl·lit Aqua de la presència, fixo-vos, al vessó central de la serra de Tramuntana, de neu vista amb satèl·lit. Tornem ara per veure més imatges de satèl·lit, en aquest cas el satèl·lit Meteosat. Com veus, durant el cap vespre d'avui teníem qualque nigulat cap a Menorca, però en general el cel pràcticament destapat. Les baixes pressions continuen circulant bastant cap al nord i això no canviarà a curt termini. Aquesta setmana continuarem en dies molt marcats per aquest sol. I pel que fa al mapa isobàric, entendrem aquesta situació perquè l'anticicló és molt a prop de les nostres illes. Aquí ho veus, amb aquest centre superior als 1.035 mil·libars o hectopascals, per tant, una pressió alta, és un anticicló potent que serà mal de moure i, per tant, no permetrà el pas de pertorbacions aquestes pròximes jornades. Això ens ha de garantir una situació molt semblant en aquella que hem tingut aquests dies. Per tant, gelades de nit i ambient relativament suau i assolellat durant les hores centrals del dia. I veiem ja la previsió que esperàvem per aquestes pròximes hores. Per tant, tornem a destacar en aquest sentit un ambient molt destapat. Podem tenir qualque interval de núvol baix, però en conjunt molt de sol, també amb molt bona visibilitat, i un dia més, i de destacar aquesta miqueta de vent que pot bufar moderat, encara en el cas de Menorca, i això sí, la situació marítima sí que destacarà una miqueta més, ja que esperam àrees de forta maror, principalment al nord d'aquesta illa. Després, recordar-vos que aquesta pròxima matinada tornarem a tenir gelades, principalment en aquelles bandes enclotades on el vent no sigui important, com cap a l'interior de Mallorca i també cap a l'interior d'Eivissa. I després, durant el dia, ja ho hem comentat, un ambient molt tranquil, amb temperatures que superarà a més bandes aquests 15 graus. Poden tornar a arribar a fregar els 18.
Pel que fa a dijous, continuem sense novetats, cel destapat a totes les illes, mantenim encara aquest cert passadís de vent de component nord a Menorca, per tant, tota aquesta persistència de tantes hores de vent en aquesta banda del nord de les illes, i permetria que la mà vagi més enfadada, més moguda, fins i tot algunes àrees de maregassa no seran bons dies per sortir a la mà a l'extrem nord de Menorca, i de retruc també ho notarem a l'extrem nord de Mallorca. La resta, molta més tranquil·litat, fins i tot en moltes àrees de marejol o de mà plana. I pel que fa a l'abans de previsió, tampoc veiem canvis significatius a l'horitzó, mantindrem aquesta estabilitat, aquest domini contundent del sol, i en conjunt seran bons dies per fer activitats a l'aire lliure, ja que aquest anticicló mos ha de garantir aquesta estabilitat i aquest ambient encalmat. Veurem si això canvia la setmana que ve, però de moment aquesta setmana no ho pareix. Per tant, sol, gelades de vespre i ambient suau de dia. De moment ho deixem aquí, demà tornem. Molt bona nit.